La tercera ponència tracta de forma horitzontal tot el que és la formació dels metges, des del temps del grau, per tant la universitat, a la formació sanitària especialitzada, el sistema MIR, i finalment la formació mèdica continuada a la llarg de tota la vida professional. Les idees claus que hem treballat és pensar en els metges del futur tenint en compte que seran els que atendran els pacients del futur. I per tant hem posat en qüestió tots els sistemes actuals per tal d'adaptar-nos a aquestes possibles necessitats de la societat i intentar que els professionals es desenvolupin al llarg de tota la seva vida com els millors professionals als serveis dels pacients de Catalunya. A la tercera ponència hem dedicat una subponència a parlar de formació mèdica continuada i desenvolupament professional continu. En aquesta subponència el nostre objectiu ha estat debatre quina hauria de ser la ruta que tot professional hauria de fer al llarg de la seva carrera professional en quant a formació contínua, però no únicament tan sols això, sinó com s'haurien d'organitzar totes les entitats prestadores de serveis, col·legis professionals o societats científiques, inclús la indústria farmacèutica, per anar de la mà per fer aquesta formació contínua. I a més, quins elements avaluadors es poden posar en marxa i que siguin realment vàlids per avaluar aquesta formació mèdica continuada. Un altre dels reptes que tenim en aquesta subponència és el tema de la certificació i la recertificació. I debatrem si considerem que els nostres professionals pensen que ha de ser així, si ha de ser obligatòria, si no ha de ser obligatòria. Quina entitat és la que hauria de vetllar per fer aquesta certificació, si ha de ser una entitat aliena a les entitats prestadores de servei, si s'ha de recertificar i quan s'hauria de recertificar. També, per acabar, un dels punts també de debatre seria la carrera professional, si ha de ser una carrera professional única, si la carrera professional ha d'incloure aquesta certificació o aquesta recertificació, o si amb la recertificació o la certificació es podria servir com a carrera professional. Aquesta ponència l'hem treballat amb molta gent que ens ha ajudat a construir les bases de la ponència, però ara és especialment important la participació de tots els col·legiats, atès que es fan propostes que poden suposar un canvi o fins i tot un gran canvi amb alguna de les maneres com entenem ara la formació a la universitat, la formació sanitària especialitzada i finalment la formació mèdica continuada. Creiem i estem convençuts que són aspectes claus pel futur de la nostra professió i per tant esperem la participació constructiva de tots i així ens poder arribar a un document que realment ens ajudi a tenir una visió clara de com hem de formar els metges del futur.